Des de l'entrada de la Fira de la Tomata d'ací, del Calet Gilbert, del carrer de la Puríssima, davant d'estos preciosos tomatons que descriveixen molt la fira, us ho contem. Esta és la 11ª edició d'esta Fira del Calet Gilbert. 11 anys, 11 octubres, 11 tardors que us ho portem a les seues cases. Molt bon dia i benvinguts a esta nova edició de la Fira del Tomata de Penjat. Ja són 11 els anys que portem celebrant esta fira. En 11 anys passen moltes coses i salta a la vista que al llarg d'aquest temps esta fira s'ha anat transformant i adaptant a les circumstàncies canviants. Però hi ha una cosa que s'ha mantingut sempre. Són les ganes de treballar en comú i d'aconseguir que el poble s'impliqui. I si com a alcalde he de resumir en 2 paraules el sentiment del nostre poble cada any quan comença esta fira, tinc clar quines són. Benvinguda i gràcies. Benvinguda a totes i tots aquells que ens visiten. A tots, siguin visitants fidels o no, els diem que este cap de setmana el nostre poble el fan una miqueta seu. Visitar la nostra fira és també conèixer una miqueta més la nostra història i les nostres tradicions. I també dir benvinguts a aquells que venen pel reclam d'una oferta gastronòmica. Molt bona fira a tots i totes i disfruteu-la.
¿Qué tal, Gina? ¿Nerviosa? Sí. ¡Ah, qué va! Pero siempre impone un poquito, ¿no? Delante de la No, gente. a ver, yo estoy muy bien, pero todo termina cuando me pone esto. Ya me pone esto, ya no sé. A veure, venim tots els anys. Som assíduos, ens encanta la Fira de la Tomata, perquè la tomata és denominació d'origen d'Alcalá, saps? Entonces, és molt especial així. I fan molts menús de la tomata de penjar, i fan una exposició, fan música, fan show cooking, bueno, fan moltes coses i molt bonica, que us anime que vingueu a veure-la. Molt bé, molt bé. Com? De Valencia. De València. Y todos qué festival y a mí me gusta gente y está porque yo no hablo español, pero a mí me gusta Alcalá et nous venons à la fête de la tomate. C'est une formidable fête qui est inaugurée et ici avec un temps formidable, plus de 25 degrés. Je suis ici avec mon épouse et nous sommes ravis d'être dans cette région. Merci à Alcalá de Chiva. Disponibles així a la carpa dels majorals. I anem a acabar a les 11 o les 12 de la nit, perquè després volarem tots de festa a l'espai d'oci amb les majoraleses de Santa Teresa. He pensado preparar 3 modelos para realizarlos aquí en la feria, ya que es algo que se encontró aquí en este pueblo, pues creo que para la gente es interesante, ¿no? Ver un poco el método de elaboración y reproducirlas aquí, en directo. Cerveses per taula o l'espartiu. Qui bega aigua no es de pobre. Sé que l'ha provat moltes vegades, però és una cervesa. I donem també les gràcies a les protagonistes d'una història que no tornarà. Està un immensos
cervesa perfecta per a introduir-se en el món de les cerveses artesanals. Una festa. I continuem amb els Beach Boys. Aleshores, pues passarem a provar. Por aquí el centro. Colócalo bien. Oh, mirad aquí el cristal, chicas. Que un año más estamos aquí con todos vosotros, con todo el pueblo de Alcalá, que estamos muy contentas del recibimiento que nos hacéis y de las visitas. Tenemos muchísimas visitas. Estamos, pensando en el año que viene, en mejorarlo. De momento vamos haciéndolo todos los años, ya llevamos 4. Y nada, agradecer al ayuntamiento también por su colaboración y a la gente del pueblo. Vinga, te lo dejo. Un any més a la Fira de la Tomata, ja en portem 11 i a continuar. Enguany un poc han canviat la fetge per la pluja, però tot bé, anant fent. Hay que seguir dando a conocer el exquisito. A seguir donant a conèixer la tomata, si la tenim penjadeta tota i a gaudir de la fira. Ahí estamos. Bueno, hola, bon dia. Un any més la fira s'ha aplaçat una setmana, però ha sigut tan important com els altres anys. Enguany ha vingut menys gent, però pareix que s'ha venut bastant més. De hecho, ayer estaba aquello lleno de tomates, pero De hecho, ayer estaba esto todo lleno de tomates. Y ahora ya veis cómo está, que ya casi no queda nada, ni cajas ni nada. Ok, estamos. Chao, Carlos. Niños, abrimos el agua, ¿vale? Y vamos echando el agua dentro de la harina, ¿vale? Ok, chicos. Vale, vale. Vamos muy bien.
Eso no es nada, ¿eh? Puede ser peor. Pero mira si disfrutar. Ha pasado. Solo por verlos ya. ¡Venga, va! Ok. Por favor, importante, si no, no. Muy bien, niños, muy bien. Vamos, un poquito más de ruido. Aquí tenemos una pista, ¿eh? Aquí tenemos una pista. Ya, ¿cómo te llamas? Lucas, lo ha hecho muy bien. Muy bien, chicos, muy bien, de verdad. Muy bien. Vamos a ver. Ay, qué bonita la salida. ¿Harina o qué? A ver. No sé cómo van a llegar a casa. Tú piensas que son las 11:30. De aquí a las 2 yo no sé cómo van a llevar las pizzas, pero bueno, intentaré que algú se la pueda pinchar. Pero bueno, así tenen... Iñaki té ja pinta de pinchero, ¿eh? Això es pot lligar, ¿eh? Vale. Així de que feu una vez. Ya, Javier. No, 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 no. Bien, como están viendo, él es italiano, Fabio. Él es el chef responsable de la pizzería El Áncora de Alcocebre. Sí. Eres el showman de esto de las pizzas aquí en este momento. Después de 30 años, si lo haría fatal, sería un burro. Ahora, después de tantos años, he conseguido llegar a este nivel y estoy contento, sí, la verdad. ¿La pizza tiene algún secreto? Porque las hay de buenas y de mejores. Muchísimos secretos y los nuestros no te lo cuento. Pero los niños lo están haciendo muy bien y sí, es un arte bastante compleja que hay que echarle todos los días, apretar los tornillos para que funcione bien y que salga el producto de calidad extrema, como lo hacemos en la pizzería, como intentamos hacerlo siempre, sí. Gracias, vuelve a los fogones. Gracias, Carlos. Som dos de les majoraleses dels Desemparats 2026 i ens ha fet molta il·lusió enguany poder obrir la capelleta per a la Fira de la Tomata i que la gent vegi la capella de la nostra patrona i puga gaudir del patrimoni cultural i monumental que tenim així al poble. Sí. Sí, hi ha molta gent del poble que se sorprèn perquè només la veuen oberta els dies de la festa i això, i... Corta. Ilusionada se os ve para mucho. Sí. El día de mayo es una fiesta preciosa, ¿verdad? Sí, sí, tenemos muchas ganas y mucha ilusión de que llegue. Sí, tenim moltes ganes, sí. La veritat és que sí. És que...
acabes, mira la cámara. Ahí está, tercer premio de la ruta de la etapa del Cosebre 2025, Restaurant Roig. I el segon premi del jurat ha recaigut d'estany per Gaudir Restaurant. I així tenim a Hugo en representació de Gaudir. El guanyador de la ruta de l'etapa 2025 ha sigut per primera vegada Restaurant Canzoni, Xina. Ahí está la guanyadora de la ruta de l'etapa del Cosebre 2025. Lies que pot tindre el vi de la fermentació. Que van pujant i pugen dalt i es formen el que són les colònies. Som de la zona, hi ha moltes de colònies. A ver si lo he dicho. Nosotros cuando se termina el tomate, pero... A mi en principi és un poc morat. La té passat? No? Eso es pan. La botella. Pues todo muy bien, de verdad, hemos vendido muchos, hay una cola grandísima, la gente está muy contenta, los buñuelos están buenísimos y la verdad un éxito, un éxito. Casi no tenemos ni bastante pasta, a ver cómo nos irá, porque hemos hecho mucha pero hay mucha gente, muy bonito y todo muy bien organizado. Tout bien, c'est très joli, très intéressant, la nourriture est très très bonne, c'est des saucissons. ¿Dónde vivís? ¿De París? À côté de Paris, oui. Tout le monde, quelques kilomètres à côté de Paris. Hola, som de l'Hospitalet de Llobregat i hem vingut a conèixer la Fira de la Tomata. Estàvem aquí al costat i hem dit, això ho hauríem de veure i, ei, espectacular. Quin poble teniu més maco. Sí, ens ha agradat molt la tranquil·litat que hi ha i molt ambient, molt bon temps i tornarem. I la cultura que teniu, protegiu aquest tomàquet tan maco, eh? Es verdad porque muchos clientes de esta tapata, este fruto aquí va para Cataluña, estos dos mayores, ¿verdad? Sí, ens agrada molt. El pa amb tomàquet ja hem comprat per portar i mirarem de tornar. Pero en acero y oro baño. Pasa. I ara busquem a tot el moment. Pasa. Bueno, pues tinc que dir que sobre canviar la data ha vingut prou gent. Ahir va estar més fluixet, però avui diumenge la veritat és que ha estat, penso que inclús millor que el diumenge de la fira anterior. Així que molt contents i espero que això ja ha repercutit també als restaurants i a tots els altra gent que té estants. Una camiseta de la cara, no, pero ahí aguantar. Hola, somos de Alcosebre y venimos cada año a esta feria que nos gusta, compramos los tomates, vemos a amigos y nos encanta la feria que está súper bien, muy divertida y muy amena y nos gusta venir cada año.
així. Y bueno, lo que más o menos hacemos siempre pues es haceros una muestra del menú que proponemos cada año. ¿Vale? Ja són 11 anys que portem celebrant esta festa, mos visita moltíssima gent, però el que sí que voldria destacar és que hem aconseguit que tot el poble s'impliqui en esta fira de la tomata de penjar i sobretot destacar i donar les gràcies a les persones que fan un gran esforç per a que esta fira siga possible. Són moltíssims els col·lectius, des dels productors, distribuïdors, associacions locals, els expositors, per tant, donar les gràcies a tots i per suport no me puc oblidar també del gran suport que ens donen les institucions com la Diputació Provincial i la Generalitat Valenciana.